A peu o en cotxe seran molts els mallorquins i turistes que s'acostaran aquest cap de setmana a la serra a veure el que ha deixat el Gran Nevada. I el nucli on se produiran totes les aglomeracions serà Lluc. Ha nevat un parell de vegades, però aquest pin hi ha molta. I la gent estan locos per la neu. I pot comptar que s'omplirà tot Lluc, les carreteres seran un follon aquest cap de setmana. Els consells per anar a la neu són diversos, però el més important per als mancs experimentats és no allunyar-se de les zones habitades. A perquè hi ha prop de postes que estiguin habitats i des d'allà fer petites excursions, hi ha moltes excursions circulars que ens donaran els mateixos beneficis i la mateixa satisfacció que li fa rutes que podríem dir que estan reservades a gent amb experiència a la muntanya. Una vegada fora del cotxe, el més important és dur la roba i el calçat adequat. Sobretot jo recomanaria que duguessin unes bones sabates impermeables i mitja bota o una bota de muntanya per anar per la muntanya d'aquí, ja que amb aquest temps que fa avui, amb aquest temps que tenim ara, degut a la neu i la humitat, la roca patina molt i allò no hi ha roca, hi ha fang. Però també seran molts els excursionistes experimentats que aprofitaran aquesta excepcional situació per veure una altra imatge dels cims més alts de Mallorca, com el Puig Tomí, el Massanella o la Coma Fosca.